La CUP de Navaix neix l'any 2007, després d'una conjuntura política una mica complicada al poble i amb gent provinent doncs, de teixit associatiu, les entitats, amb molts militants de l'esquerra independentista ja, és quan es decideix fer la candidatura d'Unitat Popular, que defensava més els nostres ideals i en la qual ens hi sentíem més còmodes, tot i no conèixer fons l'organització. Estem fent diferents processos consultius i participatius, ara mateix estem fent els pressupostos on destinem una part dels diners a que els ciutadans decideixin què volen fer pel poble. També estem promocionant l'economia arrelada al territori, estem fent un canvi de model energètic, també hem sigut el primer municipi de la península Ibèrica a posar pedres a Stolperstein. Mirem de municipalitzar serveis com el de la neteja viària i pel cooperativisme creant una plataforma que es diu L'Omple, que ja l'hem creat però volem potenciar encara més. Sembrem llavors. Fem arrels. Compartim fruits.